El canvi climàtic és la nostra guerra, és un combat mundial. La bomba climàtica és com una bomba d'acció retardada, perquè tarda en esclatar, però quan esclata ens pot destruir a tota la civilització. Les guerres produeixen morts, tindrem morts, com han explicat els ponents d'abans, morts de set, morts de gana, morts per huracans, morts per inundacions, morts per focs. Tindrem guerres, a més de les guerres que hi ha ara, hi haurem d'afegir les guerres per l'aigua, les guerres per les terres fèrtils. Tindrem migracions, haurem d'afegir, a més de les que hi ha ara, de les persones que marxen dels seus països perquè no tenen res per menjar, perquè les seves terres s'han tornat àrides. Nosaltres podem ser els propers migrants. Les poblacions del sud d'Europa són especialment vulnerables als augments de temperatura, estan augmentant més que la mitjana mundial, i són especialment vulnerables a la desertització de la terra. Els experts ens diuen que tenim 10 anys per reaccionar abans que la situació es faci irreversible. Hem de mantenir el 1,5 grau centígrads, i això ens obliga a prendre accions immediates. Les accions que durant 30 anys no s'han pres s'han de prendre ara corrents, i el més calent està a la higuera. Quin és el nostre enemic? Què és el que hem de lluitar? Per què hem de lluitar? El nostre enemic és el nostre mateix sistema econòmic, un sistema que fa fallida si no creix contínuament, si no consumeix contínuament recursos naturals o petroli. I això és impossible en un planeta finit. El nostre sistema econòmic està cimentat amb el consum de les energies fòssils, que contínuament produeixen gasos d'efecte hivernacle i que ens estan intoxicant la nostra atmosfera. Segurament, si fessin la comptabilitat ben feta, veuríem que el nostre sistema econòmic ja és antieconòmic, perquè els perjudicis ambientals i socials ja superen els beneficis. A més, aquest sistema ens divideix socialment. Hi han perdedors que es van deixant a la cuneta. Qui són aquests perdedors? Des dels treballadors que no troben feina, o que tenen feines precàries, o que cobren sous que no els permeten mantenir-se. O els agricultors que veuen com els seus productes no valen res en un mercat global. O de les persones que viuen als països pobres, que veuen com els aliments necessaris per a la seva supervivència poden augmentar el seu preu en funció de les commodities de les borses de països que estan a quilòmetres lluny. O de la població rural que veu com s'assequen els pous o com la terra es desertitza i que perd oportunitats i marxa. O de les persones que es veuen flagel·lades, pel que hem dit abans, per les inundacions, pels huracans, pels focs. O de les persones que es veuen expulsades de les terres perquè resulta que són riques en recursos naturals i hi ha algú que les explota. O de les persones que es veuen afectades pels conflictes armats, per guerres que tenen que veure amb el petroli o amb els recursos naturals. Tots aquests perdedors poden ser possibles migrants. Nosaltres també podem ser possibles migrants, tenint-ho en compte. Per evitar aquest col·lapse, que és un col·lapse ambiental, però també social, ambiental i social van de la mà, no es poden separar. Per evitar aquest col·lapse cal canvis radicals en la nostra economia, molt radicals i urgents. I sembla que els nostres governs no entenguin, no comprenguin la magnitud de la tragèdia. O si la comprenen, sembla que no siguin capaços d'afrontar la complexitat de les accions que calen prendre. Sabem, a més, del poder dels lobbies sobre aquests governs, sobre els legisladors, del control sobre els medis de comunicació
i el control sobre nosaltres mateixos, perquè la informació que ens arriba és manipulada i descafeïnada. Aquests lobbies són els petrolífers, els elèctrics, el sistema financer que contínuament atia el creixement pels seus beneficis, els conglomerats de les empreses que controlen el comerç global, els que comercien en commodities i que destrueixen hàbitats únics, necessaris no només per la gent que hi viuen allà, sinó per tots nosaltres. Pensem, per exemple, en l'Amazonia, que és el pulmó mundial. Aquests lobbies dominen les institucions internacionals que formulen les lleis reguladores del comerç global o de les finances. Si tot continua com fins ara, s'accentuarà encara més la divisió entre les èlits guanyadores i la majoria de gent que veu com està perdent el seu poder de decisió real. Aquestes elits faran el que podran, posaran tots els mitjans per defensar els seus interessos, que són, no són altres que tot continuï de la mateixa manera. I de la mateixa manera trobarem que les societats cada vegada es troben més insatisfetes. I això ja sabem què comporta. Comporta la pujada de polítiques populistes que ens faran creure que l'enemic està a fora de les nostres terres i que venen en forma de migrants a treure'ns el treball, a treure'ns el benestar. D'aquesta manera comença l'erosió de la cohesió social i la desfeta de la nostra civilització. Només podem guanyar la guerra d'una manera, quan ciutadans i governs anem a la una, amb la mateixa direcció. Les guerres es guanyen amb un lideratge que reuneix totes les forces cap a un objectiu comú. Els parlamentaris, els governs, han de declarar que el canvi climàtic és una emergència i han d'actuar en conseqüència. Els nostres governs han de liderar els canvis necessaris, les accions necessàries perquè canviï aquesta economia en tots els seus sectors. Cal prendre accions urgents, com si estiguessin en una economia de guerra. Hi ha uns objectius prioritaris. Descarbonitzar l'economia, i això significa deixar sota terra el petroli, el carbó i el gas. I això significa haver de lluitar, ja sabem, contra qui. Necessitem l'alternativa d'energia i mobilitat 100% renovable i una economia que adapti la seva escala al que el planeta és capaç de suportar. I això passa per dues estratègies, almenys dues estratègies bàsiques. Una és un canvi en la política financera. Sabem que les finances atien aquest creixement que no pot ser indefinit. Però això comporta temps de discussions i de canvis de lleis. Però hi ha altres temes que es poden prendre amb molta més celeritat. Podem demanar, exigir als bancs que desinverteixin amb les empreses que tenen que veure amb les energies fòssils. Podem demanar als bancs que siguin transparents en les seves inversions, de manera que nosaltres, clients, puguem elegir a on dipositem els nostres estalvis. Podem demanar als bancs que els seus crèdits i les seves ajudes s'inverteixin massivament amb el canvi d'energia cap a les renovables i que aquests crèdits es concedeixin no només a les empreses grans, sinó també a les ciutats, als petits inversors, a tots els ciutadans que tinguin ganes de pujar-se al carro de les energies renovables. El sol és gratuït i arriba a tothom. No pot ser que només sigui benefici per uns quants. La segona estratègia. Necessitem un lideratge de les administracions i dels governs per accelerar la descarbonització de l'economia i la transició energètica i de mobilitat. Sobre quins camps s'han de
s'han d'iniciar, els sabem, només els enumerarem molt ràpid. Treballar perquè aquest sistema financer s'alineï amb les necessitats que necessitem la societat. Els governs poden decidir en quins bancs treballen i, per tant, poden decidir treballar en bancs que estan invertint en empreses que no són perjudicials ni per les persones ni pel medi ambient. Necessitem un impuls a la transició energètica, però, a més, ha de ser democràtica i descentralitzada. Necessitem una mobilitat descarbonitzada, i això significa transport públic, transport públic, transport públic. I, a més, donar suport a totes les empreses que treballen per una mobilitat elèctrica compartida, compartida, perquè això estalvia recursos. Necessitem mesures de descarbonització per l'economia, i això significa posar un preu al carboni, a totes les emissions de carboni, no només la de les empreses grans, sinó també totes les que fem cada un de nosaltres amb les nostres activitats diàries. Però no tothom té la capacitat econòmica per fer els canvis a casa seva, per fer-les. Per tant, aquesta recaudació dels impostos ha de revertir una altra vegada a les persones per ajudar-les a fer el canvi que es necessita. Necessitem polítiques agràries, agroalimentàries, que ens facin més resilients i més autosuficients, dirigides a la sobirania alimentària. Necessitem l'agroecologia, que faci front a la lluita climàtica. Necessitem un canvi en la producció càrnica, tan escandalosament insostenible. En resum, ens cal una economia que no estigui dominada per la necessitat de créixer. Ens cal adaptar la nostra economia a l'escala de la capacitat de càrrega del planeta. Tot això significa un canvi sistèmic, una transformació mental i social. És el futur dels nostres joves, el que necessiten els nostres fills i els nostres nets, i és l'única manera d'evitar aquest col·lapse de la nostra civilització. I moltes gràcies.